només unes hores. És impossible que es pugui explicar aquesta decisió en plena llum del dia, cara a cara als ciutadans, i espera que tinguin la capacitat de a cada poble que vagin, demà a Ibi a reunir-se el Consell, a donar explicacions a la ciutadania de per què. Perquè no hi ha raons objectives. Ràdio Televisió Valenciana és viable. Els costos laborals dels treballadors no han generat els deutes que hi ha en aquesta casa. I és una curiositat que justament en un dia com avui es produïsca això quan precisament el Tribunal Superior de Justícia amplia la investigació sobre els diners saquejats per la trama Gürtel en esta pròpia empresa perquè han trobat més proves que poden incriminar a més gent. Recordem, hi ha 4 exdirectius de Ràdio Televisió Valenciana imputats en la trama Gürtel. Només en el cap de setmana de la visita del Papa es gastaren 14 milions d'euros, 7 dels quals van anar a parar a la trama Gürtel. Ara diuen que 7 milions d'euros impedeixen arribar a un acord per a pagar-li els treballadors. Com pot ser que se'n gastaren 14,5 en un cap de setmana i diguen que per menys de 10 milions d'euros no poden pagar salaris als treballadors i han de tancar aquesta casa? És que diuen això, mentix. Són informacions que hem donat i són informacions que s'han comprovat. Després han tornat a vindre el Papa a Espanya i no s'han gastat aquests diners. Òbviament. És a dir, anem a explicar als ciutadans, ja que tenim l'oportunitat de fer-ho, què costa una visita del Papa. El Papa ha vingut 3 vegades... Estem veient en aquests moments imatges precisament de Pedro García, un director general d'esta cadena que s'ha de sentar en la banqueta. Efectivament, està imputat el 8 de maig de l'any passat, anàrem a Madrid justament quan anava a l'Audiència Nacional. Què costa una visita del Papa? Una visita del Papa, n'hem fet 3 des de 2006 a Espanya. La del 2006 a València, la del 2009 a Catalunya i Galícia i la del 2011 a Madrid. Tant en Madrid com en Galícia i Catalunya va costar 800.000 euros. La mateixa faena, les mateixes hores, la mateixa cobertura, a València se'n van gastar 14,5 milions d'euros. Ningú ha justificat fins ara en què es van gastar aquests diners. Sí que sabem una cosa. 7 milions d'euros es van gastar en comprar pantalles de vídeo. I d'aixòs 7 milions d'euros, 3,5, segons el jutge de l'Audiència Nacional, Pablo Ruz, i el jutge José Ceres, que investiga el cas en el Tribunal Superior de Justícia, se'ls van endur. Francisco Correa, Pablo Crespo, el Bigotes i el mateix director general d'esta casa que va firmar els contractes per a que s'embutxacaren els diners, segons diu el jutge Pablo Ruz i el jutge José Ceres, la trama Gürtel. 500.000 d'euros, Pedro García, el director general d'esta casa. Per tant, no és just que els treballadors d'esta casa vagin al carrer perquè han saquejat els directius. I la Generalitat Valenciana, en lloc d'actuar contra aquests directius, tanca la cadena, mostira els treballadors al carrer i perjudica el conjunt dels valencians. Per tant, demanem que hi hagi cordura, que hi hagi serietat i que s'expliquen les decisions que es prenen. Vicent, gràcies. Ara continuem parlant del que ha passat en esta casa durant tant d'any, però volem que sapiguem que són els partits de l'oposició, tots els partits, els que estan en contra de que es tanqui esta casa. Esta casa va néixer en la unanimitat de tots, però no s'ha buscat aquesta unanimitat de tots per a tancar-la. Ha sigut, com diguem, en la majoria absoluta que té el Partit Popular, la decisió presa unilateral per al Partit Popular per a tancar-la. Com diguem, han sigut tots els partits polítics, tots els que tenen representació en les Corts, els que s'han negat al tancament d'esta casa. Anem a escoltar precisament el secretari general del Partit Socialista del País Valencià, que ha criticat la pressa que ja ha demostrat que té el govern de Fabra per a tancar la televisió dels valencians i que no en tinga tanta per resoldre els problemes de ciutadans, diu Ximo Puig, que tenim el pitjor president en el pitjor moment i que el Partit Socialista utilitzarà tots els recursos legals que té perquè esta casa continuï emetent. S'està carregant l'autonomia. És un personatge cínic. És el pitjor president en el pitjor moment. Hem tingut aquesta desgràcia. Si demà de mes s'emporten el Consell de València per no donar la cara davant dels treballadors i les treballadores, davant dels ciutadans, pues serà una mostra més de covardia, d'enorme covardia, d'incapacitat i de demostrar el que són i el que han significat per a aquesta comunitat.
La decisió unilateral del Consell de tancar RTBB ha obert nombrosos fronts jurídics. El PSPB ha presentat una denúncia davant el Tribunal Constitucional. Consideren que es vulneren els drets fonamentals dels valencians. Compromís també vol fer pagar el Consell amb el seu patrimoni i la gestió d'esta casa. Ja li asseguro jo que el grup Compromís exercitarà una acció de responsabilitat patrimonial contra la Junta d'Accionistes, que és vostè. La falta de negociació de l'empresa és una de les raons de l'anul·lació de l'ERO. Ara, amb el tancament, s'obri un nou termini per a negociar les condicions de despatxament dels treballadors. Així i tot, continuen havent molts dubtes legals. En funció de les negociacions, pues, arribarà una solució, una decisió de l'empresa, i que després, evidentment, pues, serà impugnable, clar. El que s'ha rebutjat és el pla de viabilitat presentat pel comitè d'empresa, una opció més barata que tancar-la. La resposta, per escrit, tenia data del 25 de novembre. Curiosament, el mateix dia que reberen la proposta. Estava datada el dia 25, el dilluns, el mateix dia que va rebre vostè la proposta. L'envia el dia 26 per la vesprada, però la data ja estava posada. La falta de precedents, els compromisos contractuals i la mateixa decisió de tancar RTBB han obert un camí judicial que promet allargar-se en el temps. Informació de servici públic és el que sabem fer en Televisió Valenciana i el que estem oferint-los en aquests moments, perquè estem contant-los com en directe estan apagant la seva televisió, la televisió que es paga en els seus impostos, la televisió que és dels tots els valencians, i una ràdio que ja ens han deixat muda, perquè és el que volen fer, que ens quedem els valencians sense veu i sense ulls, sense vista, perquè vostès no vegen el que està passant en la Comunitat Valenciana. I com volem que ho sàpien i volem que ho vegin, anem a contar-los ara mateix en la veu de Paco Pérez, que el tenim als afores d'ací, dels estudis de Burjassot, que no el deixen entrar tampoc com a presentador, com a periodista company meu i de Vicent i de tots, un treballador d'esta casa, que no estan deixant-lo entrar al seu lloc de faena. No sabem per què, però bé, a veure si ens ho explica. Paco Pérez, què passa? Per què no el deixen entrar? Hola, bona nit a tots, per dir alguna cosa. Bueno, estem a 3 graus, hem de dir. Una nit molt gèlida, però més gèlids estan els nostres cors en saber com estan perpetrant aquest cop d'estat que no podem nomenar d'una altra manera. Això és una opinió valorativa i ara vaig a donar-vos la informació. En aquests moments som al voltant de 100 persones, 100 treballadors d'esta casa, els que estem concentrats així a la porta. I dic a la porta perquè és que no ens deixen entrar. És a dir, aquesta empresa en la que tant hem treballat, tant a gust hem treballat, en la que ens hem deixat la pell, en la que hem posat il·lusió, ara es tanca les portes i ens diuen que van a veure qui està en horari de treball. Això no es feia quan sí veníem a fer hores, en ganes, i a ficar ímpetu i il·lusió en traure la feina endavant. Però ara sembla ser que algú ha donat un ordre i les portes estan tancades. No, ens han barrat el pas i no es deixem passar. Però, Paco, jo vull fer-te una pregunta. Les ordres es donen els caps, els directius, i en esta casa no tenim caps ni directius, van dimitir tots en bloc, i hem estat així funcionant en total normalitat, fent els treballadors la informació i els informatius i els programes com Societat Anònima i com emetent l'Alqueria Blanca des de companys que treballen en programació, emetent la programació que teníem, els drets que tenim comprats de pel·lícules, de programes, de documentals, que per cert, tot això s'haurà d'indemnitzar a aquelles productores i a aquelles empreses que tenen els drets i l'han donat i haurà que pagar tots aquests gastos. Estem oferint-los ara, estan veient vostès, imatges en aquests moments que no estan deixant entrar els treballadors d'esta casa. No estan deixant-los entrar. I no sabem qui ha donat l'ordre de que no puguen entrar, perquè, com diguem, el director general d'esta cadena ha sigut cessat, els consellers del Consell d'Administració han sigut cessats, i ahir poden veure els companys, poden veure'ls darrere d'eixa reixa, per on normalment i en total normalitat entrem, com dic, així, a treballar als estudis de Burjassot. Però han tancat. És que no poden entrar, però si nosaltres tinguérem que acabar la feina i anar-nos-en, tampoc es deixarien eixir. No sé què va passar esta nit. El cas és que està sent una nit estranya, però tinc que dir-los que em dona molta, molta satisfacció. Si es pot dir així, veure que els companys estan ahí fora, i estan ahí fora perquè volen donar-los informació a vostès, que són els que estan darrere en sa casa i veient què està passant. Com tenim a Paco al telèfon, Paco, conta'ns l'ambient, la informació, el que està passant en aquests moments. Bueno, el que està passant en aquests moments, us estem contant, cada volta estem juntant-nos més gent,
Ara, bueno, vostè ja fa un moment serem un centenar, però bueno, cada volta està venint més gent. Estem tots consternats i estem indignats per la manera en què s'està produint este tancament, que ja, bueno, que evidentment a tots ens indigna que primer el tancament i segon les formes, que no n'hi ha ni una forma absolutament humana en tot este tracte i el mal tracte que estan infringint-nos des de fa ja més de 2 anys als treballadors. És que això no hi ha dret i això és opinió. No és informació. La informació en el tot moment ens sap molt greu haver de barrejar opinió perquè és molt difícil intentar deslligar en aquests moments el sentiment de la informació, però bueno... Dir-te que en aquests moments estem donant imatges, estem emetent imatges de vosaltres que esteu darrere d'eixa reixa. Ens han passat aquestes imatges gravades en algun telèfon mòbil, en alguna càmera, donant informació. I estem donant imatges de que esteu ahí fora i no vos deixen passar. Si són unes imatges, aquestes imatges tindran uns 20 minuts, faran 20 minuts. Ara som molta més gent. Ja serem, ja, com vos dic, un centenar o més. I continua arribant gent. Continua arribant gent perquè aquesta nit ningú va dormir. Però també dir-te que hem fet entrevistes a alguns polítics, diputats en les Corts Valencianes, a Josep Moreno, del Partit Socialista. També hem tingut entrevistes en Ignasi Blanco, del partit Esquerra Unida, i bé, dir-te que ells han dit que venen cap ací, que són diputats de les Corts Valencianes, electes també, i que venen cap ací perquè volen estar al costat dels treballadors d'esta casa en unes imatges que estem veient que són simplement històriques. I són històriques perquè estan llevant-nos el dret als valencians de tindre una televisió, una radiotelevisió pública. Bé, tenen la majoria absoluta i ja ho poden fer. Anem a veure en estos moments el president de la Generalitat com no ha volgut donar cap explicació. Veiem el president, ahir el veuen, al costat de la seva secretària autonòmica de comunicació. Veiem el president Alberto Fabra i a Paula Meseguer, per cert, ex-treballadora i ex-companya d'esta casa, i que és ara la mà dreta del president en matèria de comunicació, que no donen cap raó. No donen cap raó. Volíem en estos moments també entrevistar a un diputat d'Esquerra Unida del País Valencià, però no estan deixant-lo entrar als estudis. No sabem per què. Però tenim a Àlex Sant Jaime en estos moments al telèfon, company d'esta casa, de RTVB, de Ràdio Nou. Àlex, bona nit. Bueno, no és molt bona nit, però endavant, què ens contes? Què passa en la ràdio? Pues en la ràdio pues la resposta és clara i és la mateixa, no? És la fotocòpia del que està passant allà a Burjassot, que no es deixen accedir a aquest centre de treball. En el moment en què estàvem ja a casa, no, per horari no es tocava treballar, però hem vist, escoltant la taula esportiva, que ja s'havia tallat l'emissió, pocs minuts abans de les 12 de la mitjanit. El que hem fet ha sigut vindre amb els companys per tractar de... donar-los suport i també, perquè no, contribuir al comiat de les emissions de la Ràdio Autonòmica Valenciana. I el que intentem fer, que era entrar en la nostra casa, podem dir, perquè tenim contracte de treball en aquesta casa, la veritat és que ens han impedit l'entrada. Primer, el membre de la seguretat privada de la ràdio, i a continuació s'han incorporat agents de la Policia Nacional que ens han impedit l'entrada en esta nit de la infàmia i de la ignomínia per als valencians. Però bé, no ens han deixat ni tan sols acudir al nostre centre de treball per a donar suport als companys que estaven en directe i que han allargat l'emissió. Primer ho han fet via CIR Ràdio i també via internet. Els nostres companys de Castelló també i d'Alacant, a la fi, només han pogut emetre per internet, i és l'única manera que han pogut encara tindre informats els valencians com a servei públic, encara que estigui anul·lat i cancel·lat pel govern valencià. Ho hem intentat fins a l'últim moment, però ja dic, l'imatge ara mateix és així a les portes, a l'espera de que es deixin entrar, que no es deixin entrar, i no només treballadors, també hi ha gent espontània que s'ha acostat així també per a donar suport als treballadors de Ràdio Nou i d'alguna manera protestar de manera molt cívica, molt, molt tranquil·la, però protestar per aquests fets tan insuportables, crec jo, per a la societat valenciana. Àlex, en nocturnitat i en alevosia han tallat l'emissió de la ràdio pública dels valencians.
dir-te que tens el nostre suport des d'ací, dir-te que si hi ha molts companys que estan a les portes tampoc es deixen entrar, dir-te que bé, que tenim a un diputat electe a les portes mateixes, en la reixa que vostès estan veient en les imatges que estem oferint-los al llarg d'esta nit, esta nit, estranya nit, en la que en nocturnitat, en alevosia, i sense avisar-nos ni donar-nos instruccions de com ni de quina manera. A mi m'hauria agradat fer un informatiu en total normalitat i despedir-me de l'audiència en total normalitat. I així estem en directe, però ningú m'ha dit ni com ni de quina manera. I bé, dir-los que aguantarem el que faça falta perquè no som els treballadors els que anem a tallar l'emissió de la televisió als valencians. No som els treballadors i anem a estar així tot el temps que puguem, perquè tenen vostès dret a que els informem absolutament de tot. Tenim en estos moments a una persona que ens pot parlar del que està passant dins de les instal·lacions de Ràdio Nou, dins, com diguem, dels estudis de Ràdio Nou en Blasco Ibáñez, en València. Albert Vicent, bona nit. Què ens contes? Bona nit. Bé, pues en estos moments el que podem dir és que Ràdio Nou ja és una ràdio morta, una ràdio embudida. Així es pot pensar en valencià, però ja no es pot parlar en valencià. Ha sigut poc abans de les 12 de la nit, quan s'estava realitzant la taula esportiva, el programa que dirigís i que presenta Montalt, quan per una ordre que han donat el Consell a la xarxa de repetidors d'Abertis, han començat a caure els tres repetidors i la ràdio ha anat embudint. Aleshores s'ha desviat la senyal als repetidors de Sir Ràdio i s'ha pogut continuar la missió per Sir Ràdio fins la una en què ha acabat el programa. Avui comptàvem així en l'estudi amb uns estudiants d'història, uns joves estudiants d'història que han vingut de l'Azafor, de la Marina, de l'Azafor i de la Ribera, i que han pogut presenciar com la història també s'escriu a cols d'estat i a magnicidis d'aquest tipus a nivell de mediàtic, no? Avui ha hagut un col d'estat mediàtic i ells han pogut ser testimoni. I suposa que hauran tret lliçons històriques per al futur també, aquestes joves generacions. Albert, això és un col d'estat, com tu dius, un col d'estat mediàtic, en nocturnitat, en alevosia, sense donar cap ordre a cap treballador, cap instrucció, sense haver cap treballador acomiadat. Bé, ens han tallat les emissions de la ràdio, no podem escoltar la ràdio, a veure si podem evitar alguna via per poder fer per internet, com tu has dit, una ràdio que han matat. Quina sensació tens tu? Jo porto així des de 1990. Per tant, he viscut així molts esdeveniments, moltes coses que han passat, algunes bones, altres menys. Hem vist molts canvis, tant interns com externs. Hem vist com se transformava la societat, com creixíem tots, com anàvem aprenent, com ho fem. Jo vaig conèixer, per exemple, la meva parella en aquesta emissora i avui és la mare de la meva filla, que té 12 anys. Així s'han fet i s'han desfet parelles, han viscut històries, ha hagut moltes coses. Jo he vist a un conseller com Serafín Castellano la nit electoral de 1995 córrer pels corredors d'esta casa reclamant una calculadora per fer els càlculs que li permetien arribar a tindre la majoria numèrica dels diputats que anava a tindre. I ho va fer en un to molt autoritari, però no era res en el que anàvem a viure després. Jo vaig estar en la reunió secreta, aparentment secreta, que vam tindre en Serafín Castellano intentant salvar esta casa, i puc dir que l'endemà Serafín Castellano va cridar a un diari d'esta emissora, d'esta ciutat, per a dir que s'havia produït aquesta reunió. Ell mateix va bombardejar qualsevol possibilitat, va dinamitar qualsevol possibilitat de diàleg que nosaltres li oferíem. Jo he vist aquestes coses i he vist moltes més, i molts companys han vist moltes més coses, i els càmeres i els redactors d'aquesta casa han vist moltes coses. Estaria bé que tinguin memòria, és que sàpiguen escriure que ho escriguin, és que no, que ho compten pels fills, pels nets, i sobretot per a aquells que tenen que votar d'ací any i mig. Albert, moltíssimes gràcies per contar-nos no només el que tu sents, sinó el que està passant i com s'ha matat la ràdio pública dels valencians en esta nit per a la ignomínia. Una nit dramàtica. Moltíssimes gràcies. Si ens fa falta, tornarem a connectar amb tu, perquè necessitem que veus que estan en estos moments vivint, com estan tallant la veu i la imatge de la societat valenciana i com ho estan fent de la manera que ho estan fent ja a aquestes hores de la nit. Això està... És important que tinguem a gent com tu que està ahí contant-nos això. Dir-te que en estos moments anem a parlar amb Mònica Oltra, és diputada per el grup Compromís en les Corts Valencianes, una altra de les diputades a les que agraïm tots els treballadors de Televisió Valenciana el suport que s'han donat de manera incondicional per a que continuaren aquestes emissions i aquest servici públic. Mònica Oltra, què et pareix el que ha passat?
Bona nit. Bueno, pues estic escandalitzada, molt escandalitzada, perquè aquestes hores, aquestes maneres totalitàries de fer les coses no són pròpies d'un estat democràtic. Perdoneu la veu, però estic molt refredada, però la indignació és encara major que el refredat i vull estar així amb els espectadors de Radio Televisió Valenciana, amb els treballadors i treballadores també, els que estan a la porta, perquè això és propi d'un govern totalitari, no d'un govern democràtic. Mònica, jo porto 20 anys treballant en la radiotelevisió pública valenciana. Mai em pensava que la meva carrera professional, parlant en la meva llengua, en la llengua que parla en ma mare, en mon pare, en la llengua que ha parlat sempre en el meu poble, en total normalitat, i en la que m'ha expressat durant els meus 20 anys professionals així, anaven a acabar de la manera que estan acabant. Però dir-te que bé, que agraïm, com dic, el suport que ens estàs donant, però ara què fem? Anirem als tribunals. Bueno, farem de tot. Anirem als tribunals, primer, perquè crec que aquesta és una decisió profundament il·legítima i en el pànic que li ha entrat al govern valencià de perdre el control sobre els mitjans de comunicació públics, han comès moltes errades que jo crec que els tribunals han de redreçar i posar en el seu lloc. Però també farem una lluita política. Jo, en aquest moment, el que crec que hem de llançar també és l'esperança de que Radio Televisió Valenciana, si finalment aconseguixen tancar també la televisió, tornarà. Vull dir, este és el missatge d'esperança. Radio Televisió Valenciana tornarà, perquè Radio Televisió Valenciana és dels valencians. La nostra llengua és de tots. La nostra manera d'expressar-nos, el nostre poble, les nostres festes, tot el que Radio Televisió Valenciana significa de finestra dels valencians al món i per la qual rebem també la resta del món nosaltres a casa nostra, no és un patrimoni del Partit Popular ni del govern del Partit Popular. És un patrimoni de tots els valencians. I si en aquest moment tenim un govern d'esquenes al poble, hi haurà un dia que tornarem a obrir Radio Televisió Valenciana, el poble valencià. I jo crec que molt més prompte que tard. I, per tant, aquest missatge de Radio Televisió Valenciana tornarà crec que ha de ser ara un crit d'esperança i de batalla que hem de donar. Mònica, vaig a abusar una miqueta d'aquest refredat que tens i a continuar parlant amb tu, perquè, bueno, jo vaig a dir-te una cosa. Tu saps perfectament les dades que hem patit així del deute que té Televisió Valenciana, un deute que és de més de 1.200 milions d'euros, era, perquè ha sigut diluït en aquest deute, aquesta quebra que té la comunitat valenciana, perquè la comunitat valenciana està absolutament quebrada econòmicament, això ho tenen que saber els valencians, una comunitat quebrada on s'han fet grans fastos, grans eventos, que diu el Partit Popular, i que això ens ha portat a la situació que ens ha portat en la societat valenciana i en tot. Això sí, tenim un aeroport per estrenar, i això és informació pura i dura. Però dir-te quina és la raó que penses tu que ha portat al govern valencià a prendre la decisió de liquidar la veu i la imatge del poble valencià. Quina raó? Bueno, jo crec que així més que raons hi ha hagut una arrencada, saps com diguem, no sé si Laura heu utilitzat aquesta expressió, però arrencar de cavall i parar de burro, doncs això és el que ha passat així. Així hi ha hagut un atac de vanitat d'un president que de repente se troba en una portada d'un diari estatal que li aplaudís que tanqui un mitjà públic perquè n'hi ha senyors de l'audiovisual que volen esta freqüència i volen esta infraestructura que hem pagat tots els valencians i la volen uns poquets la volen per a fer negoci. Sí, això és una raó. I després n'hi ha una altra raó, i és que crec que ells creuen que ja no els resulta útil tindre aquest mitjà de comunicació i preferixen simplement desfer-se d'algo que els resulta incòmode, que és uns mitjans de comunicació públics lliures de qualitat. Això jo crec que són les raons de fons, no? Una sèrie de vanitats i després el que jo ja fa temps que malauradament m'he adonat, i és que tenim un govern profundament incompetent. Mentre estem escoltant-te, anem a veure si puguem veure unes imatges de com el poble valencià va eixir en un dissabte, en molt de fred, al carrer, a mostrar-li als valencians el suport, un suport. Estem veient imatges de la plaça La Mare de Déu, de gom a gom, en el poble valencià, demanant-li a Presidència de la Generalitat que no tancara la televisió dels valencians. Ens han fet cas gens ni miqueta. Com tu dius, això té un nom. És una situació dictatorial, de totalitarisme. Sí, efectivament, perquè, a més,
Mira, ells poden escudar-se en els diners. És mentida, no és una qüestió econòmica. És més car tancar la televisió que mantindre-la oberta. Això és una qüestió ja de, en fi, d'entestar-se en fer algo, de fer-lo per... Tots manteneu, no? I, per tant, és eixir-se'n en la seua. És un empecinament personal, no? I parlar costa ben poc, és gratis. I un govern ha de parlar. El problema que té este govern és que no sap dialogar. No sap dialogar amb ningú. No sap dialogar amb els sindicats. No sap dialogar amb la comunitat educativa. No sap dialogar amb els treballadors de Radio Televisió Valenciana. No sap dialogar. Per tant, no és una qüestió de diners, perquè parlar és gratis. I posar-se d'acord és molt més fàcil de lo que pareix. I el comitè d'empresa ha fet unes propostes molt raonables, amb molt de sacrifici per part dels treballadors, i no s'ha volgut escoltar. I és una qüestió, com dic, pues això, de qui vol eixir-se en la seua, de qui s'ha encabotat i de qui s'hi creu que esta comunitat i que esta televisió és d'ell, i no. No ha escoltat, no. No ha escoltat ni al Consell Valencià de Cultura, no ha escoltat ni a les associacions que han estat demanant el suport, no ha estat escoltant al poble valencià que ha sigut al carrer, no ha escoltat a molts ajuntaments que han fet mocions i han demanat que no es tanque esta televisió, empresaris, el món de l'esport, els esportistes, els nostres esportistes de l'esport propi. No ha escoltat a ningú. Però t'ha de dir una cosa, hi ha algun responsable del que ha passat així en Televisió Valenciana? Parlem de censura, parlem de manipulació, parlem del que ha passat així. Qui són els responsables? Perquè els treballadors no som delinqüents, no som responsables. Hem cobrat una nòmina i tenim una part de la culpa, però no som els responsables d'esta desfeta. Òbviament, la responsabilitat està en la responsabilitat política de qui ha dirigit tant Ràdio Televisió Valenciana, els diferents directors que han passat per la mateixa i qui els ha posat, el màxim responsable de qui ha posat ahir a la direcció de Ràdio Televisió Valenciana, que han sigut els successius presidents del govern valencià del Partit Popular durant els últims 18 anys. I això són els responsables de la sobredimensió de la plantilla, dels saquets, de que s'hagin malversat diners públics, de que la visita del Papa costarà més de retransmetre que en qualsevol altre lloc de l'Estat espanyol, amb el mateix Papa i amb el mateix, en fi, amb la mateixa visita, no? Tot això, aquests diners que han desaparegut de Ràdio Televisió Valenciana, aquesta mala gestió, aquesta manipulació que ha sigut des dels despatxos i ha sigut manada, els abusos sexuals a treballadores de la casa, tot això ha sigut responsabilitat dels que han estat al front, dels directius i dels polítics que han posat aquests directius ahir, no? Mònica, moltes gràcies, perquè vaig a connectar en un company teu a les Corts Valencianes, en Enric Morera, que és síndic en les Corts Valencianes. Descansa una miqueta i cura't i se refredat. I a veure si tenim l'oportunitat de que tornes a esta casa i que fem debats lliures i en el que qualsevol persona pot fer en una televisió pública. La llibertat d'expressió, que és el que enriqueix un poble. I el nostre poble valencià no és menys que cap altre. Tenim Enric Morera, com dic, a l'altra part del telèfon. Anem a intentar parlar amb ell. Enric, no és bona nit, no puc desitjar-te bona nit. És una nit molt trista per al poble valencià. Sí, la veritat és que sí. No és el que volíem i el poble valencià no se mereix aquesta situació, la veritat. Crec que és una nit molt trista i que recordarem mal en la nostra història, i esperem que els que tinguin la responsabilitat i la capacitat de parar això ho paren. Estic demanant a les persones que estem entrevistant esta nit, les persones amb les que estem parlant, que ens diguin quines raons han portat al Partit Popular a fer això, a tancar la televisió dels valencians, perquè ells argumenten que és una qüestió de diners, però des del comitè d'empresa se'ls ha demostrat en números, en dades, que no és una qüestió de diners, que el comitè d'empresa ha demostrat que en el pressupost que tenia la Generalitat per als pròxims 2 anys es podia perfectament cobrir les necessitats de gasto d'esta casa. I és més, tancar-la costarà moltíssim més, moltíssim més, i priva els valencians del seu servici públic. Ara ve l'hivern, tindrem carreteres tallades, tindrem ports nevats i tindrem accidents i llocs, però no es podrà circular i no podrem donar la informació, no podrem estar donant el servici públic que durant 24 anys hem donat, i es produiran esdeveniments i el servici de documentació audiovisual d'esta casa que tenim, què passarà en ell? Tots són incògnites. Quines raons? Per què ens fa això el Partit Popular?
No és una qüestió de diners, perquè el que anem a perdre econòmicament és moltíssim més. És una qüestió de que jo crec que se va prendre en calent una decisió i ha resultat pitjor desdir-se d'aquesta decisió. Ho hem intentat per tots els mitjans. Per tots els mitjans, perquè el que anem a perdre és moltíssim. Econòmicament, ja no parlo d'altres qüestions més importants encara, com és el que has assenyalat tu. Eixa finestra oberta al món, eixe seguiment de la nostra vida, de les nostres tradicions, de les nostres actes. I en aquest sentit és una decisió il·lògica i responsable fruit d'un govern que crec que no està actuant d'una forma correcta. I el problema és que aquesta decisió ens va afectar a tots i ens va afectar al nostre benestar. I, per tant, jo crec que estem vivint moments molt, molt tristos, molt difícils, i que són il·lògics. Són il·lògics, si no, jo no entenc com hem de patir aquesta situació, vosaltres directament i el poble valencià en el seu conjunt, d'un govern que no està a l'altura de les circumstàncies, que ens porta al desastre i a l'empobriment. Enric Morera, del grup Compromís, gràcies per estar esta nit, no al costat de nosaltres, que som els treballadors de Canal 9 i del 9-24 i de Ràdio 9 i en la pàgina web, no al costat de nosaltres, sinó al costat del poble valencià, que necessita i que no té el per què perdre esta finestra a com som com a pobles valencians i escoltar en esta llengua, que és la nostra, que és la pròpia, que així som bilingües i parlem perfectament castellà, però la raó de ser d'esta casa i el naixement d'esta casa, com estava en la seva llei, la llei que volen liquidar, la llei que han liquidat, és el valencià, és la nostra llengua en la que ens expressem, i la nostra cultura, i la nostra identitat. Moltes gràcies, Enric. Dir-te que anem a connectar en estos moments en l'exterior de nou, d'ací de Burjassot, perquè tenim a Genar Martí, que té testimonis de gent que ha vingut a donar-nos suport. Tenim a Genar Martí. Genar, bona nit, si ho podem dir així. Bueno, esta és la garita d'entrada al Centre de Produccions i Programes de Burjassot. Nosaltres estem dins, però des de fa aproximadament una hora la porta està tancada, no deixen entrar els nostres companys, els poden veure a si mateix, darrere de la tanca, els seus cotxes també. A banda tenim altres companys que tenen els cotxes dins del pàrquing i que tampoc poden eixir a l'exterior encara que voldrien. A veure, per exemple, Fèlix, com va això? Jo sóc un treballador d'esta casa i vull entrar a treballar, vull entrar al meu lloc de treball abans que me'l tanquen. Sense raó. No em deixen entrar al meu lloc de treball. Soc treballador d'esta casa. Per què? Ningú ens contesta. Ningú ens dona ninguna raó. La policia ens manté tancats en el carrer com si fórem lladres. Els lladres estan en un altre lloc. Sí, esta és la situació. Avui, cada un, conforme ha acabat el seu horari de treball, se n'ha anat a casa, s'ha produït ixe ple del Consell d'Urgència, han aprovat ixe decret també esta nit per mètode d'urgència per a suprimir la programació, l'emissió i liquidar aquesta empresa. I la veritat és que així tenen els altres companys. Genar Martí, que els acosta en Societat Anònima, com és la societat valenciana i les coses que es passen al nostre voltant. Tenim al telèfon a Ximo Puig, del Partit Socialista del País Valencià. Ximo, bona nit. Què el pareix el que està passant? Hola, molt bona nit. Per dir alguna cosa, jo crec que fa moltes nits que no passàvem una nit com aquesta. Aquesta nit me recorda nits dramàtiques que hem viscut en estos anys de democràcia. Probablement és la nit més pareguda al 23F, sincerament, perquè crec que dins de tot el mal que s'ha fet durant tant de temps no se podien fer ja pitjor les coses. Ximo, quina raó ha portat al Partit Popular a tancar la televisió dels valencians? Per al Partit Socialista, la teva opinió personal, si vols, també. Bueno, jo sincerament crec que esta és una decisió que està presa en Madrid, que tenim el pitjor president en el pitjor moment, que no és capaç de plantejar la defensa dels interessos dels valencians i que en aquests moments pues, la comunitat valenciana el que deixa és de tindre entitat. I, sincerament, el problema que tenim en aquests moments és que l'autogovern valencià està absolutament en suspensió. En tota Europa només han tancat la televisió grega i la televisió valenciana. En tota Espanya hi ha situacions econòmiques tan difícils com la nostra i no han tancat cap televisió. Així per què se fa? Jo crec que hi ha interessos ocults, segur,
també hi ha una falta absoluta d'estima a aquesta terra per part qui governa. És que el que ens estem jugant és el futur del valencià, és el futur de la nostra identitat, però pareix que no els importa. Ximo, com a principal partit de l'oposició, com a principal partit de l'oposició en les Corts Valencianes i de cara al futur, estem a poc menys d'any i mig de que hi hagi eleccions així en la Comunitat Valenciana. Preguntar-te què farem si guanyeu, pel que siga, si guanyeu les forces d'esquerra en la Comunitat Valenciana, tornarem els valencians a tindre una televisió pública, una radiotelevisió pública en valencià, en la nostra llengua i per a tot el poble valencià? Plural, de qualitat i en valencià? Per supost que sí. Per supost que sí. Jo crec que este és un parèntesi. Anem a tornar a tindre una radiotelevisió pública valenciana, però fins a arribar a aquest moment tenim moltes coses que fer. Nosaltres presentarem els propers dies, propers setmanes com a molt, perquè ho estem treballant bé, un recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta decisió. Anem també a intentar plantejar tot un ventall d'accions jurídiques perquè estan fent les coses molt mal i anem a exigir al president de la Generalitat responsabilitats penals, si podem ajustar-ho a dret, perquè realment tot el que s'ha fet atenta als interessos generals d'aquesta comunitat. Farem tot el que tinguem que fer i, sobretot, començarem a construir un nou projecte entre tots, entre els professionals, per a ser, de veritat, una alternativa, una radiotelevisió digna que mereixem tots els valencians i les valencianes. Avui és un dia d'enorme tristesa, però té que ser el començament d'una nova esperança. Gràcies, Ximo Puig, Partit Socialista del País Valencià, per atendre'ns, per estar al costat del poble valencià i per estar al costat dels que en aquests moments estem passant el que estem passant. Ens tallen la senyal de la televisió. Moltes gràcies a tots vosaltres, no? I perquè crec que en moments com aquests tots hem comès errors, en tot moment. Però jo crec que en aquests moments vosaltres, d'alguna manera, sou també una part d'aquesta llum d'esperança d'aquest país, d'aquesta terra, que no tota aquesta terra està enfosquida per aquests governants nefastos, sinó que hi ha molta gent, molt bona gent, i este és un país magnífic i té moltes bones coses, i això és la bona gent que avui vosaltres representeu. Gràcies per aquestes paraules, Ximo. Dir-te a tu i a tota l'audiència que en aquests moments continua esta desfeta poquet a poquet, pas a pas, i dic que poquet a poquet i pas a pas perquè hem d'informar a tots els valencians que la pàgina web, igual que la ràdio, també ha mort. En aquests moments, si vostès intenten connectar en la pàgina web de rtbb.es, veuran simplement una carta d'ajust. Bé, vull presentar-los a Maria Josep Poquet, que està així, companya des de fa molts anys. Benvinguda a esta nit, a esta trista nit. Hola, Frederic. Justament, Ximo Puig diu que li recordava esta nit a la nit del 23F. I fixa't, com jo sóc una persona optimista per naturalesa, avui també jo estava recordant i en homenatge a Ràdio Nou, que acaba de morir, que Ràdio Nou va començar d'una manera abrupta, de matinada, abans de la data que tenien per a començar les emissions, abans del 9 d'octubre, perquè va haver una gran riuada. I aleshores tot el món ens posàrem a treballar i era quan no hi havia mòbils, la gent necessitava escoltar la ràdio per a saber si les carreteres estaven tallades i no tallades, estigueren treballant tota la nit fent torns, tota la gent que començàrem en la ràdio en aquell setembre del 89. I per a mi, que vaig començar allí, és molt trist saber que Ràdio Nou ha mort. I així estem mentre ens deixen. No podrem deixar de ser optimistes perquè el poble valencià no té per què quedar-se sense una ràdio i una televisió públiques en valencià en la seva llengua. Serem optimistes, continuarem treballant mentre ens deixen, potser vinga la policia i ens traga. I ens vegen en tot el món, i vegen tot el món el que està passant en una comunitat valenciana. Una comunitat valenciana que sempre diem que estàvem posant-nos en el mapa, que tenim una... És que nosaltres sempre hem estat a l'avantguarda de tot. I en això també hem d'estar a l'avantguarda, i es fa amb nocturnitat i traïdoria. Però no podem perdre l'alegria del poble valencià. Hem de ser conscients que estem en una nit molt dura,
però no ens poden furtar l'alegria, també. Jo crec que així s'obrin un ventall de possibilitats. Francament, mai esperes que les coses es facin tan malament. Jo estava sentint també abans, com parlaves amb Vicent, i no esperem mai, no? Des del comitè d'empresa mai hem esperat que per molt que les coses anaren malament, que es fera així, d'esta manera de colp i repent, i editant bullet docs de manera extraordinària i amb aquesta celeritat. Anem a donar-li pas ara a Marga Sanz, que la tenim al telèfon, és la sindicat d'Esquerra Unida del País Valencià. Perfecte. I la tenim, per cert, unes paraules prohibides, així, en Canal 9, País Valencià, que no es pot dir País Valencià ni Regne de València. Marga Sanz, bona nit. Hola, bona noche. Li pareix, què li sembla el que estan fent-nos els valencians? Bueno, esto es tremendo. Yo que con nocturnidad y alevosía se consume la voladura de la radio televisión valenciana, de nuestra radio y televisión, me parece que es una desvergüenza. Y no solamente eso, sino que es una afrenta a todos los valencianos. Yo solamente quiero daros a los trabajadores y trabajadoras la enhorabuena por la dignidad que estáis demostrando, por la defensa que estáis haciendo de este medio de todos nosotros, y que no es solamente la defensa digna de unos puestos de trabajo que tenéis que defender, lógicamente, como todos, estáis defendiendo algo más que eso, estáis defendiendo un pilar fundamental de nuestro autogobierno, que es algo que el Partido Popular en estos momentos nos está robando, ¿no? Y además de daros la enhorabuena y animaros, es deciros que esto no va a quedar así, esto tendrá un precio, tendrá una factura con esta gente que nos roba algo que es tan nuestro, ¿no? Y por otra parte también deciros que nuestros diputados están en la puerta de en estos momentos, Ignacio y Esther, en la puerta de Burjassot y nos están dejando entrar. Han acudido, pues lógicamente, para estar con vosotros en estas horas tan tan duras, ¿no? Y por tanto, yo seguir con este ánimo, decir que con mucho ánimo, decir que estáis aguantando nuestra dignidad y estáis llevando nuestra dignidad hasta el final, que haremos todo lo que sea necesario para, si se cierra definitivamente, volverla a abrir. Preguntat, senyora Marga Sanz, ho hem preguntat a la resta de diputats que hem estat entrevistant així en Canal 9, en 924. Hem preguntat què pensen ells que ha portat el Partit Popular a prendre aquesta decisió i a fer-ho d'esta manera. Quina raó hi ha darrere de que tanque la televisió i la ràdio dels valencians? Es que no hay ninguna razón. Desde un punto de vista de la lógica es incomprensible, porque sobre la mesa el comité de empresa había presentado un plan de viabilidad que perfectamente podía dar continuidad. Ahora, yo creo que ellos han visto reflejado su propia podredumbre en estos días que habéis estado gestionando democráticamente y sin ningún tipo de cortapisas la radio y la televisión nuestra, y han visto el pueblo, ha visto su propia cara, los valencianos han visto su propia cara, la cara del Partido Popular, de quienes han gestionado en estos años la radio y televisión valenciana. Yo creo que es en estos momentos es un mantenerla por un sentido de la autoridad falso, y además es un no querer que tengamos una televisión pública y una televisión veraz. Eso es un planteamiento profundamente ideológico. Pero además yo mucho me temo que detrás de esto haya un interés por vender nuestro patrimonio audiovisual a empresas privadas, a empresas que nos dejarían sin un instrumento fundamental para el futuro. Bé, tinc així en la taula a Maria Josep Poquet i a Vicent Mifsud, que són del comitè d'empresa, són membres del comitè d'empresa d'esta casa, sí, de Ràdio Televisió Valenciana. Sí, sí. Precisament, ells coneguem molt bé el document que s'ha presentat que fa totalment viable esta empresa, Ràdio Televisió Valenciana. Els obric la paraula per si volin preguntar-li qualsevol cosa. Jo voldria preguntar-li a la senyora Sánchez, trobe que és pronta, i sé que tots els partits de l'oposició ja han pres accions legals a diferents nivells, però si en la forma de tancar la televisió, ja la ràdio sabem que de manera efectiva acaben les emissions i suposem que d'un moment a un altre acaben també les emissions de televisió, per la forma de tancar, consideren vostès que també hi ha alguna acció legal que puguen emprendre? No sé si s'ha tallat. Senyora Marga Sanz. ¿Me oyen? Sí, bona nit. Ens ha escoltat, la pregunta que li ha fet la companya. Sí, perfectamente. Bueno, nosotros entendemos, esto es paradójico porque, y además parece que el Partido Popular está tomando el Consejo medidas muy a la ligera, ¿no? Porque los trabajadores y trabajadoras van a tener
que seguir recibiendo un sueldo hasta que no se liquide definitivamente y hasta que no se les despida definitivamente. Pero los trabajadores tienen derecho a un trabajo efectivo mientras están recibiendo una remuneración por parte del ente público. Yo creo que están dando pasos no pensados y pasos que pueden estar cuestionados y pasos que pueden tener una respuesta desde el punto de vista de los tribunales. Y yo entiendo que ahí sí que caben medidas y que caben medidas estudiándose con detenimiento y viéndose, pero yo recuerdo que estos elementos se estaban contemplando el otro día en una tertulia y nosotros los estábamos analizando y entendemos que es posible que se puedan tomar iniciativas en ese sentido. Señora Marga Sanz, gràcies per estar amb nosaltres en una nit tan difícil per als treballadors de Televisió Valenciana i també per al poble valencià. Moltes gràcies i espere poder tindre-la en aquestes taules, així en els estudis, per a, en un futur, poder fer en normalitat informació política, informació social i qualsevol tipus d'informació així en aquesta casa. Pues si és per nosaltres, estaremos ahí. Muchísimas gracias. Gràcies a vostès per el suport. Gràcies. Tenim més persones que volen entrar en directe, que volen parlar així, en la televisió dels valencians, sense que ningú es diga què ni com ho han de dir. Sembla que no la tenim en aquests moments, però intentarem localitzar-la de nou, a Rosana Pastor, perquè volem posar també ixa veu dels professionals, els actors, les actrius, que han donat moltes alegries a aquesta casa. L'Alqueria Blanca, un programa que hi ha molts capítols d'ahir gravats i que tots vostès ja no podran veure per una decisió, aquesta decisió de tancar la televisió. Companys, què farem ara? Ara, en primer moment, reflexionar sobre el que està passant aquesta nit. El que està passant aquesta nit va més enllà del que ens afecta com a treballadors i va més enllà del que estem veient en les tanques. Creiem que això són unes formes que atenten contra la pròpia democràcia. Més enllà de que a Ximo Puig li recordara el 23F gravíssim, que es bloqueja per la policia l'accés al lloc de treball de les cares que habitualment els valencians reconeixen en les seues pantalles. Vaig a dir una, pot ser una inconveniència, però se'n torna locos. És a dir, és possible que algú hagi decidit que, de sobte, les persones que cada dia s'assomen a explicar-li l'actualitat a les persones, aquelles que es compten com està l'horatge, com estan les carreteres, els hagin convertit a algú perquè ha decidit reunir-se d'urgència en aquest país quan no s'han decidit a reunir-se d'urgència per a solucionar qüestions com la necessitat de plans d'ocupació, com la necessitat d'atendre problemes de la indústria d'algunes zones de la nostra comunitat. És necessari reunir-se d'urgència per a convertir en persones que no poden accedir al seu lloc de treball a aquells que treballen així i que reconeixen tots els ciutadans com cares familiars. És indispensable tallar d'urgència el programa La Taula Esportiva, quan tots els aficionats del València estaven disfrutant de com s'havia comportat el seu equip, quan en les instal·lacions hi havia estudiants de periodisme que se n'havien anat a conèixer com es feien els programes de ràdio d'aquelles persones que han admirat i que han compartit i que han conegut i s'han entusiasmat per com es fa la ràdio. Em pareix demencial. És incomprensible. És incomprensible que es faci de la manera que està fent-se, perquè, repetim, ningú ens ha dit ni ens ha contat com hem d'acabar les emissions. S'ha aprovat una llei en les Corts Valencianes i ningú ens ha dit feu aquest informatiu així, despediu-vos de la vostra audiència i digueu fins més abans, si la situació econòmica millora, podem... Res, no n'hi ha hagut ninguna ordre, ninguna explicació, res de res. Abans ens enteràvem per la premsa i ara pel DOC. És la diferència que hem tingut. Els nostres companys han perseguit perquè han anat en el micròfon simplement a dir-li al president de la Generalitat: què fem? Quan té previst vostè que nosaltres ens donem una carta d'acomiadament i se n'anem a casa? Res, ens han tractat com si, bé, no sé, demà vindrem a treballar i no sabem. En fi, em diuen que tenim al telèfon en aquests moments una persona, un diputat, però no és un diputat de les Corts Valencianes, un diputat de les Corts Espanyoles, Joan Baldoví, de Compromís. Senyor Joan, què li pareix? Què està passant? Bueno... Sí, parle, digue'm, què li pareix el que està passant? Com estan tallant
com estan tallant i de la manera que estan tallant les emissions de la ràdio i televisió dels valencians? Pues, per uns moments he recordat la nit del 23F, he recordat aquella nit tan llarga, tota plena de policia, i la veritat és que tinc la mateixa sensació. És una nit en què tot el món estem pendents de la televisió. Jo mateix estava mirant Tarancón, el cardenal Tarancón, i de repente he vist la vostra emissió i tinc aquesta sensació de ràbia, d'ira, d'enuig, de pena, i la veritat és que em negue de totes a deixar pas a la desesperança. Per tant, dir que avui podran consumar aquest atemptat a la democràcia, aquest atemptat als valencians, però hem de ficar tot el nostre cor, tot el nostre fetge per fer que una televisió de tots, com ha estat aquesta televisió estos últims dies, torni a renaixer. Vostè, que està en Madrid, que està en la capital de l'estat espanyol, en els corredors, en altres diputats d'altres partits, parlant dels mateixos diputats dels que tenen la majoria absoluta, que són el Partit Popular a nivell estatal, què li han comentat, què li han dit, com es pot fer el que està passant? Com estan tallant una televisió pública que té una llengua pròpia, que té una cultura pròpia, que té esports propis, que tenen esports en altres equips, que tenim ara que donar una informació, ho hem repetit a des, si n'hi ha ports i n'hi ha que anar en cadenes, n'hi haurà persones que no ho sabran i algunes voltes han tingut la informació directa. No vagin per ací, quan ve l'època de les inundacions, estem en un territori que tenim moltes avingudes d'aigua, estem en la mateixa, i quan ve l'estiu tenim moltes platges i molt de turisme, i cal cuidar aquest turisme, i cal que tinguin informació, servici públic de primera mà, quan hi ha incendis. No sé, a vostè què li diuen en els corredors? Com poden els valencians? Com hem arribat a aquesta situació que ens quedem sense ràdio i televisió? Pues la veritat és que després de 18 anys de govern del Partit Popular, molta gent es queda esbalaïda de veure fins al punt en què s'ha arribat, en què han arribat així les coses a la nostra terra. Fins al punt en què s'ha saquejat, fins al punt en el que s'ha estafat, en definitiva, a tots els valencians i les valencianes. I molts diputats i diputades realment es queden atònits de veure el grau de putrefacció a què ha portat el Partit Popular a la nostra terra. Per tant, esta nit així, en companyia meva, estan Vicent Mifsud i estan Maria Josep Poquet, que són companys periodistes de la casa, els que ens hem trobat ací dins i estàvem ací dins i hem pogut estar contant-los als valencians el que està passant, perquè tenim centenars de companys que estan fora en una reixa, com si foren delinqüents, no es deixen entrar a esta empresa. Aquesta empresa és de tots els valencians, però és que ells són treballadors i ningú els ha acomiadat, ningú els ha donat una carta d'acomiadament, ni els ha dit si poden vindre o no poden vindre. Si s'han deixat una bufanda, no poden entrar ni a per ella. És que és una cosa molt, molt estranya. Com dic que està ací Maria Josep i està Vicent, igual volen fer-li alguna pregunta. Sí, jo justament vam estar en Joan Baldoví i en la resta de diputats valencians que estan en el Congrés reclamant-los que feren una iniciativa conjunta en favor de Ràdio Televisió Valenciana. Es van sumar tots els diputats, allí estava el senyor Baldoví, es van sumar tots els diputats, a excepció dels diputats del Partit Popular. Crec que va ser una imatge d'unitat positiva per a presentar una proposició instant al govern a garantir aquesta televisió. Crec que ara, senyor Baldoví, és més necessari que mai que aquest debat es trasllada al Congrés i que des del Congrés a la ciutadania de tota Espanya se la faci conscient del que està passant d'ací, no és així? Efectivament. Jo crec que aquest dia vam donar una imatge del que hem de fer els valencians, i és justament unir-nos per a aquelles coses que són importants per a nosaltres. I tindre un mitjà de comunicació en la nostra llengua públic i sobretot plural, un mitjà tan plural com ha sigut aquests dos últims dies, és fonamental mantindre-ho.
La iniciativa es va presentar en el seu moment, la van firmar tots els grups excepte el Partit Popular, i jo el que sí que puc avançar és que entre de portaveu adjunt del grup mixt la setmana vinent, i pel que fa a mi, i suposo que a la resta de les altres formacions que també vam signar, intentarem que es debata la segona setmana del mes de desembre, que és la primera vegada que n'hi haurà debat a travegar i ple de les Corts. Per tant, faré tot el que estigui en les meves mans per a que aquesta iniciativa es debata i per a que tot el món pugui veure la vergonya que estem vivint totes les valencianes i els valencians en esta nit infame que recordarem tota la nostra vida. Senyor Baldoví, bona nit, sóc Maria Josep Poquet. Voldria preguntar-li des de Madrid, té vostè alguna impressió, sensació de que desmuntar, tancar la Ràdio Televisió Valenciana és el primer pas d'un pla de desmuntar d'alguna manera les autonomies que arriben més enllà, que som nosaltres el primer eslabó més feble, diguem? Pues la sensació que tenim molts diputats i diputades, per dir-ho d'alguna manera, perifèrics de les terres on tenim una llengua i una cultura diferent, és justament que s'està produint una ofensiva recentralitzadora, una ofensiva que pretén cada dia més recentralitzar aquest estat i privar-nos de cotes importants del nostre autogovern. Això ho estem veient en cadascuna de les lleis o dels decrets lleis que s'estan aprovant amb ixa apisonadora que avui per avui encara és la majoria absoluta del Partit Popular, recordem, només amb el 44% dels vots. I, per tant, jo entenc que sí que seria un primer eslabó. I el que hem de fer, és justament és que acabar amb aquestes majories absolutes que poden recentralitzar i llevar competències legítimes que tenim les valencianes i els valencians, o que poden fer actuacions tan infames com és la que s'està perpetrant en esta nit, tan negra. Senyor Joan Baldoví, moltes gràcies per atendre'ns, moltes gràcies pel seu suport, per estar al suport i al costat de tots els ciutadans valencians i dels treballadors d'esta casa, uns treballadors que estem intentant fer esta programació, este programa, en unes circumstàncies molt, molt doloroses per a tots nosaltres. Però no anem a tirar la toalla, i anem en il·lusió i en professionalitat continuar en tots vostès, i no serem nosaltres els que tallarem esta emissió. Tindrem que vindre a tallar-la ells, els que no volen que el poble valencià tinga una televisió pública en la seva llengua. Bé, anem a escoltar ara a Genar Martí, anem a tornar a veure'l, anem a... Gràcies, senyor Joan Baldoví. Anem a, com dic, a connectar en Genar Martí, que està dins de les instal·lacions de Burjassot, per a un accediment normalitat als treballadors, en una tanca que a poc de volta hi ha més companys que estan venint esta nit. Va ser una nit, sembla, llarga. Pot ser entre la policia i ens traga, no sé, el que pot passar encara ara en els pròxims minuts, en les pròximes hores, o ens tallen l'emissió i vostès veuen unes barres en sa casa, o Setmana Negra, no ho sabem, no sabem el que va passar. Però he de dir-los que per nosaltres no serà, que nosaltres no anem a tallar la televisió en la llengua dels valencians. He de dir-los que està Genar Martí, com dic, ahir en la tanca per on s'accedís als estudis d'ací de Canal 9, i que està polsant el que pensen i la indignació dels meus companys, dels nostres companys, que estan fora. Genar Martí. Ara mateix quanta gent pot haver ací fora, ja? Pues unes 100 persones. 100 persones, segur. Segur. Més que estan rodant, a veure si poden entrar per dalt. I més gent que està venint, clar. I la gent que està de camí. De nit, això se fa de nit, en la bocia. Jo crec que és el més important per als valencians, no? Tancar la televisió d'ells. És la decisió que ha pres el govern. A les vora les 12 s'ha tuitejat, que havia eixit un doc especial per a poder tancar-la. A les 12 de la nit. En autoritat i a la bocia. Això que tenen por. Suposo que tindran por alguna cosa. No n'hi haurà res més. Bueno, pues la meva feina precisament és la responsabilitat de les emissions de lo que pot passar esta nit, justament així. Això és lo que tinc que fer, vigilar la emissió, gestionar la emissió. Difícilment es pot fer des d'ací darrere, no? Un poquito complicado, sí. Està un poc difícil. Bueno, estàs cridant-los per a que vinguin a vos i t'atenen, però no t'atenen. No m'atenen. M'agradaria que m'atengueren perquè tinc una responsabilitat que complir, evidentment. Bueno, Manu, pel que veig, la veritat és que passen prou de tu. Bueno, yo es que alucino, estic al·lucinant. Vamos a ver, perdonen.
Les repito, ¿pueden llamar al jefe de seguridad de esta casa? ¿Quién es? En nuestra propia casa. 25 anys així per tractar-vos així. Però bueno... Bueno, de moment, a veure si fan cas, però la veritat és que no sé a què esperen, però no fan cas a ningú. A veure, Vicent, tu m'has dit que saps què ha passat en la ràdio esta nit, no?, quan han tallat la missió. Jo estava escoltant de la taula esportiva, que era el programa que estàvem entens en aquest moment, a banda estava parlant per WhatsApp amb els companys que estaven dins fent el programa, i a les 12 menys 9 minuts s'ha tallat de col la senyal, la de l'analògica, podem quan dir. Quan faltaven 9 minuts per a les 12. Sí, estava fent el programa és de 11 a 1, venien de fer ja una retransmissió d'un partit de València i s'ha tallat de colp. He passat a Sir Ràdio i s'escoltava, per Sir Ràdio. I molts oients en Twitter comentaven que en internet també. Clar, a meitat d'un programa, tallar d'aquesta manera l'emissió a mi em pareix una autèntica vergonya. I una falta de respecte als professionals que han treballat molts anys en aquesta empresa. O sigui, que allí en Blasco Ibáñez, on està la seu de la ràdio autonòmica, els companys de la ràdio tampoc poden accedir al centre. La mateixa situació que sí ara mateix. I dins es dona la situació que n'hi ha gent com Frank Guaita d'una altra mitjà de comunicació que no pot eixir. Exacte, és el que està passant ara mateix en Blasco Ibáñez. La veritat és que esta nit estàvem arreplegant un premi en el diari Levante, al programa Societat Anònima, també pensant que anava a ser l'últim programa i efectivament ha sigut així. Així estem, nosaltres a esta banda de dins, vosaltres a la de fora, però junts, exactament. Gennard Martí, que s'han donat el premi a Societat Anònima, l'audiència que està responent aquestes setmanes està al costat de la televisió dels valencians. Tenim al telèfon a Joan Lerma. Joan Lerma, expresident de la Generalitat Valenciana, socialista, ell precisament, i en una llei que es va aprovar per consens quan ell era president de la Generalitat Valenciana, va néixer esta ràdio televisió pública dels valencians, i el Partit Popular és el que aprova la llei de liquidació. Senyor Joan Lerma, ¿qué le pareix? Sí, pues mire, me pareix que és un error molt gran el que han comès. Jo crec que no se tractava només d'una emissora, una ràdio i una televisió que parlara en valencià i que dignificara la nostra llengua i que informara de totes les nostres situacions. Era també fonamentalment una qüestió econòmica. Jo crec que teníem la possibilitat de formar professionals que d'altra manera tenien que anar sempre a Madrid, a Barcelona, i que en el cas nostre pues, ha produït, fins ara, afortunadament, jo crec que hem tingut una capacitat de formar professionals per a ràdio i per a televisió i per a tot tipus de projectes que després desapareixeran. És dir, que ara ja no se pot produir un anunci en València, ja no se pot produir un anunci en ningú lloc de la comunitat, hi haurà que tornar a fer-los pues, on se feia tradicionalment. De manera que s'ha produït en esta decisió una descapitalització absoluta de la comunitat valenciana que pagarem car tots els valencians en el futur, a banda, naturalment, de que la legalitat de tot el que estan fent siga molt dubtosa, perquè la obligació de tindre una televisió és algo que està reflexat en l'Estatut i, sense cap de dubte, era una gran inversió per al futur dels valencians. Senyor Joan Lerma, vostè està de senador en Madrid. Què diuen en Madrid del que està passant en la comunitat valenciana i sobretot del que està passant en la decisió de liquidar la ràdio-televisió pública dels valencians? Bueno, no hi ha dubte que són situacions contradictòries, perquè n'hi ha qui espera fer-se en aquest espai i recolza la decisió com si fos una qüestió fonamental, però és evident que per a una comunitat autònoma com la nostra, que a més és bilingüe i que té l'obligació legal de recuperar el valencià, pues això és una decisió incomprensible, absolutament. No ho entén ningú i, sense cap de dubte, pues insistís en que això serà una responsabilitat que pagaran molt cara, però si pagaren ells només no seria important. El problema serà que ho pagarem tots els valencians. Quina raó pensa vostè que hi ha darrere d'esta decisió? A mi em sembla que, sobretot, és una qüestió que ve acumulant ja fa molt de temps, és el producte d'una molt mala gestió per part del Partit Popular i com tampoc li té molta importància als temes valencians, doncs en definitiva han optat per lo més còmodo, en teoria, que és tancar i fer desaparèixer un patrimoni de tots els valencians d'una manera, ja dic, que és absolutament incomprensible. Jo crec que poden haver moltes raons ocultes, però la més clara i la més rotunda és que se produeix la descapitalització dels valencians i que això serà algo molt costós per al futur de tots.
Vostè, com a expresident de la Generalitat, com a membre del Partit Socialista del País Valencià, hem escoltat a Desa Ximo Puig, que deia que bé, que tan pront com siga possible i si n'hi ha un canvi electoral en les pròximes eleccions, recuperarem la radiotelevisió pública dels valencians. Bueno, pues espere que efectivament siga així, que la societat valenciana reaccione i que tot això que s'ha produït pues, siga pront algo que quede en l'oblit de tots, perquè jo crec que és una situació absolutament intolerable i incomprensible el que està passant en aquest govern. En aquests moments està el president del comitè d'empresa, que ha estat aquests dies treballant per a demostrar la viabilitat d'aquesta empresa. Dir-li a vostè i a tota l'audiència i a totes les persones que estan en sa casa de telespectadors mirant el que està passant esta nit en la seva televisió, que estem intentant parlar en algun diputat del Partit Popular, en algun membre del govern valencià, en algú que vulgui entrar en directe i explicar-nos si li sembla bé com estan fent-se les coses. I ja. no poden connectar en ells, no valen. Tenim una situació incomprensible. Sí, tenim així, com dic, el president del comitè d'empresa, que igual li vol fer alguna pregunta. Sí, a mi m'agradaria saber si durant tot el procés que s'ha viscut en esta casa algun membre del Partit Popular ha parlat amb el senyor Lerma o li ha explicat o li ha justificat d'alguna manera per quines són les raons que han mogut a prendre esta decisió. No, per supost que no. Jo crec que tots estan més bé fugint del tema perquè tots saben que és una situació que no se pot explicar. Des de és evident que s'ha fet una molt mala gestió, que les coses podien anar molt millor, no solament des del punt de vista informatiu, sinó sobretot també des del punt de vista de la gestió econòmica que han fet. Com que se tracta d'una situació que no poden explicar, pues prefereixen amagar-se, òbviament. Senyor Joan Lerma, estem escoltant en aquests moments aplaudiments en l'estudi perquè estem veient imatges que han aconseguit obrir la tanca que no deixava accedir als treballadors a aquesta empresa. I estan en aquests moments entrant els treballadors, imatges de com entren els treballadors en aquests moments així, a Televisió Valenciana. Com dic, no era incomprensible, fa molt de fred, hi ha 2 o 3 graus a les portes d'ací, dels estudis de Butjassot, i es tenien a tots els companys ahir, estan deixant-los entrar, com dic, en aquests moments. Són unes imatges realment emocionants perquè són companys i perquè són persones que han estat treballant molts anys així en la televisió dels valencians i que ho han passat mal perquè han patit una situació d'un expedient de regulació d'ocupació, l'hem patit tots, uns s'han quedat dins, altres han estat fora, però els tribunals, el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha donat la raó a les denúncies i s'ha fet justícia i aquest expedient de regulació d'ocupació s'ha declarat nul. Per cert, l'excusa que ha donat el govern valencià del Partit Popular per a tancar aquesta empresa. És una escena francament emocionant, veure com tots els companys accedeixen a l'empresa. Crec que s'estava vulnerant flagrantment el dret dels treballadors a accedir al seu lloc de treball. Era difícil imaginar per a treballadors que portem més de 20 anys en esta casa que la policia ens impedira entrar a treballar. I insistisc en una qüestió que hem dit al començament de la nit, i és que moltíssima gent que de bona fe va votar al Partit Popular en l'esperança de que creara ocupació, aquesta gent, el mínim que es podia imaginar en tota la seva bona fe, quan va votar per un partit perquè canviara les coses i que creara ocupació, és que aquest partit decidiria que la policia impedira a treballadors accedir al lloc de treball per a després fer una llei, tancar la televisió dels valencians i tirar els treballadors al carrer. Estem veient imatges, Vicent, imatges en directe, les nostres càmeres. Sí. És el que està passant en aquests moments, així, en Canal 9, en els estudis de Canal 9, en Burjassot. Imatges, com dic, en directe dels treballadors que han entrat. I tinc al telèfon a Patricia Ors, companya. Ella ha sigut responsable de molts programes d'esta casa. Matí, les edicions de les rondes matinals, editats informatius de migdia. És una de les persones que durant molts anys ha dedicat la seva passió i ha dedicat el seu món periodístic a fer possible esta ràdio televisió pública en valencià. Patricia, bona nit. No és bona nit.
Què passa? Com estan tancant la televisió dels valencians? Hola, companys. Difícilment vos puc escoltar en aquests moments des d'ací, des de les portes del Centre de Producció de Programes de Burjassot. Molt bona nit a tots. Podeu veure-lo per les imatges. Fa només un parell de minuts han obert la porta, no sabem tampoc per què, perquè estàvem esperant, i hem pogut entrar un grup de companys i és el que podem contar des d'ací. Estem tots junts ací dins, les portes estan entreobertes, hi ha gent que s'ha quedat fora, interprete que perquè no són treballadors en aquest moment de la casa, però la resta de companys hem entrat per les portes, com podeu veure, i estem ací, estan els companys, no sé si me podeu veure en aquest moment, hi ha un munt de càmeres ací, i els companys, si hem aconseguit entrar, perquè en aquest moment estan obertes portes, Patricia, t'estem veient. La càmera que està en aquests moments davant de tu t'està enfocant i estem veient-te a tu, que portes un bolso gris i te veiem que fa fred i fora i volem que ens contes quina sensació tens. Mira, perquè tu i jo hem treballat junts i hem estat cada dia donant informació als valencians. Per què? Per què? Per què ens lleven el nostre lloc de feina i per què, sobretot, ens lleven l'oportunitat als valencians de rebre informació en la seva llengua? Difícilment vos escolte. Jo l'únic que te puc contar és que jo he vingut ací aproximadament a les 12:30 de la nit perquè pensava ajudar els meus companys aquesta nit i interpretava que seria una nit llarga. I com jo, moltíssimes persones, i la porta ja estava tancada. Per primera volta, jo porto quasi 18 anys en aquesta empresa i per primera volta l'he trobat tancada. Han anat vinguent companys i més companys i ningú ens ha donat cap explicació. Hem demanat als agents de la policia, que són les úniques persones que teníem a l'abast, i tampoc ells s'arrimaven per explicar-nos el per què no ens deixaven entrar ací, al nostre centre de treball. Hem intentat per una porta, hem entrat per altra. Nosaltres hem vingut a esta porta principal, tampoc ens han deixat entrar, no ens donaven explicació, simplement els guardes de seguretat, evidentment, estaven ací i ens deien que ells rebien ordres. No hem pogut averiguar des d'on arriben aquestes ordres, l'únic que sabíem és que no ens deixaven entrar, i un moment, ara fa només un parell de minuts, s'havien congregat tots els treballadors així, perquè anàvem a entrar en directe en les càmeres que teníem enllaçades. S'ha obert la porta i tampoc sabem per què. De repente s'ha obert la porta. El que sí que podem dir és que estaven nosaltres intentant entrar aproximadament ja feia una hora Ignacio Blanco, el diputat d'Esquerra Unida, i hi ha hagut un moment que s'ha obert la porta i la gent ha començat a entrar. I és el que podem dir des d'ací. És una nit molt freda. Hem estat intentant per tots els mitjans que ens deixen entrar a la gent a poder estar aquí, per a poder ajudar, però sabem que esteu fent una programació en directe i sense parar, i és el que volíem, simplement entrar al nostre lloc de treball, perquè tampoc ningú ens ha enviat ni un e-mail, ni un correu electrònic, ni cap informació que ens diga que no podem entrar al nostre lloc de treball. I això és el que podem dir-vos des d'ací. Ara estem ací congregats a les portes, hi ha companys al costat meu, i això, una nit molt trista. Primer és la tanca quan entres en el cotxe, però no han passat el torn que diguem nosaltres que és per a poder fitxar i entrar a treballar, perquè jo els veig en la zona de fora, però crec que Patricia no es sent en aquests moments. De totes maneres, Frederic, tenim companyia a la taula. Tenim companyia. Patricia, tornarem a parlar amb tu d'ací un moment, perquè tenim... Puc confirmar-vos, el que sembla és que hi ha policia nacional a la porta, no puc confirmar-vos, però crec que hi ha policia nacional a la porta principal i la gent no entra. Però en seguida intentaré confirmar-lo i vos ho dic, d'acord? Patricia, gràcies per la informació que estàs donant en aquests moments des d'ahir, des de la porta principal d'ací dels estudis Baix del Pirulí de Canal 9, que tot el món coneix. Tenim ací en la taula, en aquests moments, ha pogut entrar un diputat, un representant electe de tots els valencians, d'Esquerra Unida del País Valencià, Ignacio Blanco. Bona nit. Què et pareix com estem vivint ací els treballadors, per una banda, el tancament d'esta empresa, i per una altra banda, el poble valencià que està veient el que està passant? Sí, que se'ns estan furtant Radio Televisió Valenciana, un projecte col·lectiu de 24 anys de vida, 29 des que es va aprovar la llei per unanimitat en les Corts Valencianes l'any 84, i ara un partit polític podrit de corrupció que ha utilitzat esta televisió en el seu profit. Jo és la primera vegada que estic en un plató de televisió,
perquè no vosaltres professionals, sinó els que dirigien aquesta empresa, nominats, protegits i teledirigits des del Palau de la Generalitat, ho han impedit. Quin ha sigut el seu periple per arribar al plató, senyor Blanco? Perquè crec que fa una hora que va dansant per ahir. Sí, jo en el moment en què m'ha arribat el missatge de que s'havia tancat ja la ràdio, no? I de que segurament se tancaria la tele, el que he fet ha sigut agafar el cotxe i vindre cap ací. De fet, m'heu cridat per telèfon. Sí, hem parlat per telèfon. Hem parlat mentre jo anava conduint, posat l'intermitent i venint cap a Burjassot. Pot veure ací en aquests moments imatges en directe dels companys que intenten entrar a les instal·lacions. Es han deixat entrar al pati, a la banda de fora, però sembla que no es deixen entrar a tots dins de les instal·lacions. Ahir veiem en aquests moments... Són imatges en directe. La policia que no està deixant que accedisquen els professionals d'esta casa. Professionals... El seu lloc de treball efectiu, que pot tindre unes conseqüències legals que ja estudiaran els nostres advocats. Advocats estudiaran què se farà en aquest cas, però estem veient, quan diguem, imatges en directe de què està passant just ja dins de les instal·lacions de Televisió Valenciana, però no just de, no dins de l'edifici. Dir també als meus companys que estan a l'altre costat de l'estudi, que m'estan comentant en aquests moments que estem intentant parlar, i estem parlant, de fet, en diputats del Partit Popular. M'han donat noms com Alfredo Castelló, Esteban González Pons, Serafín Castellano... En aquelles persones del Partit Popular que s'ha pogut parlar, els nostres companys, per a que entren en directe, de la mateixa manera que vostè ha entrat en directe quan venia cap ací en el cotxe, per telèfon, simplement per dir em pareix això, em pareix allò, no volen. Et diuen, en els que podem parlar, ens diuen que no volen parlar. I altres directament no agarren el telèfon. Perquè són culpables, perquè ells han apretat el botó de la destrucció de Radio Televisió Valenciana. Perquè el que s'està passant avui amb la policia, no sabem si finalment tallaran l'emissió, intentaran desallotjar-nos, ho han decidit ells, el senyor Fabra i ells, apretant el botonet, incomplint el seu programa electoral, no escoltant a la ciutadania que en el carrer s'ha manifestat, a totes les organitzacions de tot tipus del País Valencià, que volen, que necessiten, que necessitem una radiotelevisió pública en valencià de qualitat. I parlàveu del meu periple. Jo, quan he arribat, amb Esther López, també diputada d'Esquerra Unida, els dos hem vingut en seguida cap a la televisió, s'hem trobat amb treballadors que no podien entrar, com dèieu, al seu lloc de treball. Que els preguntaven, els guàrdies de seguretat, que tenen ordres, que són treballadors també, i l'ordre és no deixar passar a cap treballador. A nosaltres, com a diputats, que no som ni més ni menys que la resta de treballadors, ciutadans, però també... El micro. Ha tingut un problemeta en un segon. Tenim un xicotet problema perquè li ha caigut al diputat Nací Blanco, li ha caigut el micro. Són moments de molta tensió, no te la costes tant, per favor. No, estava dient jo que nosaltres no som ni més ni menys que qualsevol ciutadà, però també som representants dels que ens han votat i dels que no. I hem volgut entrar, s'hem acreditat com a diputats i tampoc ens han deixat passar. Finalment, en un moment en què s'ha obert la tanca, hem aprofitat per a entrar a pas normal, perquè jo crec que aquesta radiotelevisió és de tots i de totes, que tenim dret a vindre ací i tenim segurament el deure de defensar-la, de defensar el patrimoni de tots els valencians. Pareix que a veure si el micro també d'alguna manera protesta o es solidaritza amb esta nit que... Jo vull dir-vos, sobretot els que esteu ací treballant avui i totes aquestes setmanes tan difícils, tots aquests mesos d'un expedient de regulació d'ocupació il·legal que vulnerava els vostres drets, que vos han sotmès a una tortura inimaginable per a molts, que es mereixeu un homenatge. Estem ací tranquil·lament treballant. Un momentet, perquè tenim al company Josep Lluís Fito en aquests moments. Anem a veure si podem escoltar què està dient, perquè Genar Martí està parlant en ell en aquests moments. És el que està donant les seves ordres. Evidentment, no estem... Jo, no sé, ara, en aquest moment, hauria d'estar ahí dins amb els meus companys intentant saber què és el que passa i intentant... Estan comunicant-me en aquests moments que les persones que han sigut nomenades com a liquidadors d'esta casa estan en aquests moments en control central i pot ser que en qualsevol moment vostès, com a ciutadans de la Comunitat Valenciana, vegin que desapareguem de les seues pantalles, que se n'anem a negre o que perdem el so. Com dic, els liquidadors...